Pues, com t'ho diria jo, per mi la fageda en principi ha sigut com tornar a viure. Doncs mira, ara mateix fa 14 anys que estic aquí a la Fageda, treballo a jardineria, la feina que faig més sovint és desbrossar, refaldar també quan toca, si haig d'agafar algun vehicle de tant en tant també l'agafo, i avui, doncs, precisament, desbrossaré aquí a la Moixina, que és on estem ara. Doncs el que més és desbrossar. No et sabria dir exactament el per què, però un dels motius potser de quan vam començar, que el tall de gespa era d'aquells que es carregava, tenies que descarregar-lo, i vaig dir, posa't la motxileta, agafa la desbrossadora i pim-pam. I com a bon tauro, foto la banya amb un forat i n'hi ha qui el tregui d'allà. I m'encanta. Doncs va ser molt divertit perquè jo venia d'estar una temporada a Sabadell, només 10 anys, després d'estar en coma, i vaig espetegar aquí per casualitat, vivia a Batet i un dia al dematí a la ràdio sento el Cristóbal parlant, que si vaques per aquí, que si vaques per allà. Jo havia treballat amb vaques, vaig dir, jolines, nen, esto es lo mío. Vaig anar cap allà, arribo, hi havia la Rosa a secretaria, i dic, tu vull parlar amb el Cristóbal. Diu, ja tens hora? Dic, que vinc a parlar amb ell. M'ho vaig agafar tranquil·lament, encara es podia fumar. Em vaig fotre ben bé un paquet sencer, va passar una hora, ell em anava mirant com dient, bueno, que es cansarà o no? No, em vaig cansar. I al cap d'un rato em diu, bueno, tens un rato per parlar amb el Cristóbal. Vaig parlar amb ell, li vaig dir si recordava de mi, més mig recordava, però bueno, vam anar per feina de seguida. I doncs, bueno, hi ha jardineria, vaig pensar, carai, plantar floretes, tu, no fotem. Però, mira, vam fer un curs i aquí estem. En aquests moments, el súper, gràcies a la dietista, és el bífidus desnatat, que cada dia me'n menjo 2, 3 mínim. Alguna vegada faig l'animalada de barrejar un colacao, la perfecció no existeix. I els gelats també n'he provat uns quants, i sobretot l'altre dia, al sopar de l'assemblea, no et diré el número perquè quedaria molt lleig, però me'n vaig menjar més d'un. Pues, com t'ho diria jo, per mi la fageda en principi ha sigut com tornar a viure. En primer lloc, una cosa que crec que és important és la feina que m'ha durat més de totes les que he fet. La meva besàvia de petit ja m'ho deia, home de molts oficis, pobre segur. I efectivament, des dels 18 que vaig començar a treballar fins ara, he fet d'educador, de cuidador tècnic psiquiàtric, de paleta, de cuiner i tot així de trossets. I ara porto 14 anys aquí, que és quasi una espècie de miracle, i el que sí és veritat és que m'ha anat molt bé, vaja, que no puc dir gran cosa més. Si vols que m'enrotllo,